L'informatiu del migdia. Divendres a la tarda, una desena d'infants van passar per la Biblioteca Municipal Antoni Tort per participar a la primera trobada d'infants amb el passaport de lectura Genius acabat. Es tracta d'una iniciativa que ha posat en marxa la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona. Ens en dona més detalls la nostra companya Rocío Gómez. Drawn to that sort of library magic, whispering through the dusty aisles. L'objectiu d'aquesta proposta és incentivar l'hàbit de la lectura des d'un vessant lúdic entre els més menuts. Així, cada infant ha disposat d'un passaport que s'ha allejat a mesura que acabava cada llibre en préstec de la biblioteca. Al carnet, els petits lectors podien fer un resum del llibre a cada pàgina i fins i tot aportar la seva crítica literària. Ho explica Mònica Mimó, que és tècnica de la Biblioteca Municipal Antoni Tort. El passaport, si no m'equivoco, el vam posar en marxa el passat novembre. És una activitat a nivell de totes les biblioteques, de la xarxa de biblioteques, adreçada a un públic infantil lector, doncs des de, des dels 6 fins als 12 anys. I ha tingut molta participació, vull dir que estem contentes de la resposta i la canalla doncs, molt receptiva. Hi havia alguna que sorprenia més com una cosa més competitiva, però en general, bé, si això serveix perquè vinguin a la biblioteca, agafin llibres i els tornin a agafar i tot això, doncs nosaltres encantades. Quan hem vist que, per exemple, hi havia doncs, algun nen o nena que tendia doncs, a agafar més còmics manga, doncs allò que intentava suggerir-li, escolta'm, i per què no canvies de lectura, per què no fas un... Perquè, clar, tot serveix, no? Però dius, no, una miqueta canvia, un llibre una miqueta més gruixut, amb més lletra, però vaja. La trobada dels infants que han acabat el seu passaport Genius ha tingut una cloenda molt especial, ho explica Mònica Mimó. La majoria dels nens que hem tingut avui són nens que venen pràcticament cada tarda i que de ben petits, i això et demostra que és que no falla. La canalla que trepitja la biblioteca des de ben petita ho continua fent, i es va fent gran i ho continua fent, i molts d'ells amb més entusiasme encara. El que hem fet és uns paquetets petits amb llibres reciclats, llibres de la biblioteca, que per X raons doncs, nosaltres ja els traiem de la col·lecció, i per donar-los una segona vida, què millor que se'ls emportin a casa, i cadascun d'ells s'han portat 3 llibres, i ja està, i a donar una segona vida en aquests llibres. Tot seguit, l'Eva, l'Anna, l'Ethan i en Jan ens expliquen com han viscut aquesta primera experiència amb el passaport i ens detallen quin ha estat el llibre que més els ha agradat. Un passaport que quan tu agafes un llibre pots apuntar què t'ha agradat, quin ha sigut el teu personatge preferit, a qui li recomanaries. El que més m'ha agradat ha sigut el del Simpson, perquè m'ha fet molta gràcia i són uns dibuixos que m'agraden bastant. Perquè és una activitat bastant divertida i és molt xula. Un passaport per agafar els llibres i llavors fer un resum de si t'ha agradat, si no, si és emocional, si no. El del bullying perquè t'explica que no ho tens que fer. El grec, el déu, de que van a unes colònies, el menjar que sobra el posen en una olla per cuinar un altre cop. El Don Mickey, pues de que el Mickey no té que resoldre qui ha robat uns diners. La biblioteca té disponibles més passaports per a tots els infants que vulguin participar en aquesta activitat i viatjar a través de les pàgines d'una novel·la. Només cal adreçar-se a l'equipament municipal.